Home, per mi veure això ara actualment, clar que és un orgull, jo penso que és evident, no? I encara hi ha molta gent al barri que se'n recorda en aquest sentit, no? De dir, escolta, em pensàvem que això no ho aconseguiríeu mai. Bueno, com us deia, hem entrat en aquest espai, antic espai industrial, que és la fàbrica Pujol i Casacoberta, més coneguda col·loquialment com la Sedeta. És una fàbrica tèxtil. Llavors aquí era una cosa molt flagrant, no? Perquè penso que el pla comarcal del 74, que deia que hi havia tres equipaments, la gent, els veïns, esperaven els equipaments. Era un procés, diguem, d'especulador al 100%, com actualment s'està visquent, no? Les noies de la fàbrica no eren gaires vistes. Semblava que totes eren unes golfes. I no era com ara, perquè nosaltres, mira, de treballar a la fàbrica i de la fàbrica a casa. Però vaja, jo també ho vaig passar bé. Vaig festejar 8 anys, ja em vaig casar verge. D'un lloc d'explotació del treballador a un lloc de la cultura pel treballador, no? La gent volia una escola, institut, plaça pública i un ateneu, no? La reivindicació de la Sedeta va ser innovadora en moltes coses. Va ser innovadora, podríem dir, en el moviment Ocupa, perquè es va ocupar. Va ser innovadora en la manera de gestionar i de fer coses a base de la solidaritat i el voluntarisme de la gent. Ha de quedar que quan la gent té voluntat de fer una cosa, hi ha ganes, hi ha il·lusió, es poden fer moltes coses.